L'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona ha patit un robatori aquesta nit. A conseqüència del mateix, avui no hi ha hagut classes presencials al centre. Els alumnes han rebut la formació de forma telemàtica. El centre espera poder reobrir com més aviat millor. Ara fa balanç dels desperfectes i equips robats. Els lladres haurien forçat finestres per entrar i, tot i que l'alarma ha saltat correctament, han tingut temps d'endur-se una cinquantena d'ordinadors abans de fugir. Ara els Mossos investiguen el cas.